Avui explicarem un cas molt concret, el cas de l'Uruguai, un país petit, sense petroli, sense grans reserves, sense grans indústries, però que s'ha convertit en un dels països més sostenibles del món. No per ideologia, sinó per necessitat. L'any 2008, l'Uruguai vivia una crisi energètica greu. Depenia del petroli importat en més d'un 50%. I patia sequeres que feien fallar l'energia hidroelèctrica que aportava l'altre 50% del seu mix energètic. El país tenia un problema greu i va triar una solució dràstica. La decisió va ser clara, una decisió de país, canviar completament el model energètic. Van decidir apostar fort per les renovables i per les energies renovables locals. Eòlica, solar, hidràulica, biomassa. El canvi va tenir tres claus principals. Primer, un consens polític ampli, governés qui governés, es va fer un pacte de país per continuar amb aquestes polítiques. Segon, inversió pública i privada, però sota el lideratge de l'Estat. No van ser les empreses privades o el capital privat qui va decidir la política d'inversions i cap on s'anava, sinó que va estar sempre tutelat per l'Estat. I tercer, es van canviar les regles del mercat. Es van eliminar els avantatges històrics del petroli i els hidrocarburs i es va permetre competir a les energies renovables en completa igualtat. El resultat és clar i és increïble. Avui, gairebé 20 anys després d'aquella decisió política, el 99% de l'energia de l'Uruguai és d'origen renovable. Evidentment no va ser fàcil, la inversió va ser enorme, un 12% del PIB de l'Uruguai. Per fer un paral·lelisme, és com si avui Catalunya decidís invertir 36.000 milions d'euros per canviar el seu model energètic. Però els beneficis van acabar arribant. Per una banda, menys costos energètics, s'han creat 50.000 llocs de treball en aquestes indústries d'energies renovables i, a més, ara l'Uruguai té sobrant energètic, exporta electricitat per valor d'un 1% del producte interior brut del país. Això vol dir divises que entren directament per al país. I un altre aspecte encara més positiu a envejar, i és que l'Uruguai va decidir mantenir la càrrega impositiva de l'energia i destinar aquests recursos a polítiques públiques com sanitat, educació, transport i habitatge. És a dir, els costos energètics van reduir-se, però la gent i les indústries van continuar pagant el mateix i la diferència va revertir en polítiques de sanitat, educació, habitatge o transport. És evident que el canvi encara no ha acabat perquè, per exemple, el transport públic encara depèn molt del petroli, els autobusos, i l'electrificació encara està a les beceroles. Però el que Uruguai ens demostra és que la transició energètica és possible i hi ha llocs del món com aquest que ja està passant.